València Bord és el principal enclavament de serveis per a l'exportació i la importació de la península Ibèrica i del Mediterrani. Un esglaó de la cadena logística, de projecció internacional, que els seus clients i usuaris han convertit en el principal port espanyol en tràfic de contenidors i cinquè port d'Europa. València Bord és un port líder en prestació de serveis, en ecoeficiència i en una suma de valors afegits que permeten una millora constant de la competitivitat dels seus clients. Un enclavament que connecta les seues terminals amb més de 1.000 ports de tot el món. València Port és una porta oberta al món. València Port disposa de terminals per a tràfics de contenidors, orris sòlids i líquids, ro-ro, automòbils i passatgers a València. Polivalents, Project Cargo, gas, orris i vehicles a Sagunt. I passatgers i càrrega general a Gandia. Des de les seues terminals es dona cobertura a una àrea d'influència, un hinterland portuari que representa més del 50% del producte interior brut, del PIB, de l'economia espanyola. Les tres primeres navilleres del món gestionen les terminals de contenidors de València Port, posicionant-lo en el top 30 del rànquing mundial. Un port hub que atén tràfics import-export i de transbordament. Un punt que connecta directament els seus clients i usuaris amb ports de tots els continents. 80 ports de Xina, 30 ports de la Índia, 50 ports dels Estats Units i altres 20 ports d'Itàlia, Turquia i tot arreu. La capilaritat internacional de València Port és una de les seues fortaleses en una economia global. Davant dels seus competidors mediterranis, València Port és el port millor ubicat per afavorir connexions feeder, un hinterland econòmicament potent i proximitat competitiva a les grans rutes comercials que connecten la Canal de Suez amb l'Atlàntic. La seua centralitat defineix València Port com a port punter en la gestió de les autopistes del mar i el short sea shipping, i facilita connexions directes amb tots els ports comercials del Mediterrani. Una completa xarxa ferroviària interna connecta eficientment València Port amb l'ampli desplegament de serveis intermodals que enllacen amb els principals centres logístics d'Espanya, els ports secs de Madrid i Saragossa i els eixos logístics més importants del seu entorn. La ubicació privilegiada de València Port es veu reforçada, a més, per la seva funció connectora dels corredors de comunicacions del Mediterrani i del Cantàbric. La comunitat portuària la configuren més de 700 empreses interconnectades en un port lliure de papers a través de la plataforma València Port PSS, una ferramenta de gestió avançada que permet realitzar en línia les operacions que garanteixen els estàndards de qualitat de la seua pionera i exigent marca de garantia. La tecnologia en xarxa és un instrument de fiabilitat, eficiència, seguretat i competitivitat que els seus 8.000 clients
comparteixen en totes les àrees de negoci. Estem davant d'un port competitiu i tecnològicament capdavanter. Un port ecoeficient, tal com reconeixen les certificacions internacionals més prestigioses en matèria mediambiental de la indústria portuària. València Port és, en definitiva, una institució econòmica de gran rellevància que genera riquesa, ocupació i benestar, amb un important impacte econòmic en tota la seva àrea d'influència. De cara al futur, davant la demanda creixent de serveis, València Port està immers en el projecte de la nova Terminal Nord, unes instal·lacions que permetran incrementar la seva capacitat en 5 milions de contenidors i elevar el potencial de gestió de tràfics fins als 12,5 milions de TEUs. Un volum equiparable al dels grans ports del món. En paral·lel a la nova Terminal Nord, València Port projecta la construcció d'una nova àrea especialitzada per a passatgers amb terminals de línia regular, internacional i de creuers. Aquesta àrea s'ubicarà a la zona portuària més pròxima a la ciutat de València per atendre un volum d'usuaris que creix any rere any. La ciutat de València, el Mediterrani i la costa valenciana configuren un gran atractiu turístic. És una ciutat oberta al món. Gastronomia, clima, platges, esport, història, comerç, art, cultura, creativitat empresarial i esperit emprenedor. És l'entorn d'un port en constant expansió i adaptació als reptes del comerç internacional, compromès amb la investigació i el medi ambient per a créixer en un món més segur. Al cor del Mediterrani, on conflueixen la història, la cultura, l'eficiència i la tecnologia. València Port, una porta al món al servici de les empreses i de les persones.